Hom resta perplex i moix, vers tan poc senderi. Nota com per dins li falta aire. Les percepcions s'enteranyinen. La il·lusió s'escola com si fos aigua entre els dits. Hom perd la paciència i se li gangrena el somriure. La bellesa la percep fugissera, les conviccions llunyanes. Hom se sent presoner en el país de la por. Por a l'eco de la repressió, del mediocre i neuròtic inquisidor, i por a la pèrdua d'una harmonia que mai no ha existit. On portaria el seu passaport al psiquiatre?